Montagut tindrà camp de futbol de gespa natural. Ahir van arrencar les obres que han de substituir per herba la superfície del terreny de joc de terra, un fet que millorarà les prestacions de la instal·lació. Es tracta d'una reivindicació que fa anys que es demana i que ara és prop de ser una realitat. Fa molts anys que sempre s'ha dit, no, que el camp de Montagut es faria de gespa i mai ho havíem aconseguit. Ara estem molt a prop i esperem que es faci realitat aquest somni. Benvinguts a les notícies. La substitució de la superfície del terreny de joc es farà en un mes i tindrà un cost de 50.000 euros que aportaran la Diputació de Girona, l'Ajuntament de Montagut i el grup de joves del municipi, també del camp de futbol. Precisament, la penya esportiva Montagut ha iniciat una campanya de micromecenatge per trobar els fons necessaris. Avui també els expliquem que Besalú ja ha finalitzat el procés de selecció dels dos vigilants que conformaran el cos municipal. Prendran possessió el proper 22 d'agost, moment en el que començaran a desenvolupar les seves funcions. L'objectiu del cos és augmentar la sensació de seguretat al municipi i la seva seu física serà l'Oficina d'Atenció Vilatana, que es crea conjuntament amb el cos de vigilància. I les intenses pluges que van caure ahir a la Garrotxa i que en algunes ocasions van anar acompanyades de calamarsa van fer caure part de la façana d'un edifici de la carretera de Riudaura d'Olot. Els bombers de la Generalitat també van actuar a les preses on el pàrquing del Capravo es va inundar. I la primera edició del cicle de màgia a les places acaba amb l'actuació del Mag Nani a l'Hospici. La pluja no va espantar el públic i prop de 150 persones van assistir a la sessió de l'impulsor d'un cicle que ha estat molt ben rebut pels espectadors. Montagut transforma una de les seves instal·lacions esportives. Durant aquest mes d'agost es substituirà la superfície del camp de futbol, que passarà de la terra a la gespa natural. Tindrà un cost de 50.000 euros i per tal d'obtenir fons s'han organitzat diverses activitats, com una campanya de micromecenatge a la plataforma Tot Suma. Al llarg del segle XXI, la gran majoria dels camps de futbol garrotxins han vist transformada la seva fisonomia per millorar-ne les seves prestacions. I un dels canvis principals ha estat la substitució de la superfície del terreny de joc, passant de la sorra a la gespa natural o artificial. Malgrat això, encara queden dues instal·lacions actives a la comarca que mantenen la terra. Són els camps de Castellfollit i de Montagut. Aquests darrers, però, estan a punt de fer el pas cap a la gespa. El poble respira, el poble sap que ara estem molt a prop i també ho nota el poble i també arreu de la comarca i els equips rivals, no?, que també saben que, bueno, com a mínim hi haurà un camp menys de sorra, potser, i és una gran notícia, crec, pel futbol, per la comarca i pel poble. Aquest dimarts es van iniciar les obres per modificar el camp, que tindrà un cost de 50.000 euros, que aportaran la Diputació de Girona, l'Ajuntament de Montagut i Oix, el grup de joves del municipi i la penya esportiva Montagut. Per tal d'assolir la seva part, el club de futbol ha engegat una campanya de micromecenatge a través de la plataforma Tot Suma i, juntament amb el grup de joves, organitza diverses activitats durant l'any per obtenir els fons necessaris per canviar la superfície a la gespa natural. S'aposta clarament per la gespa natural pel cost econòmic. Sabem que la gespa artificial té un cost molt elevat i pels equips que tenim aquí, que tampoc són molts, creiem que la gespa natural és una bona solució. Si tinguéssim molts equips, sí que ens decantaríem per la gespa artificial perquè es podria aixafar el terreny, però tinguem pocs equips, creiem que és una bona solució. En aquests moments el poble viu els partits de 4 equips de futbol, 2 formacions de futbol base, el conjunt sènior de quarta catalana i un equip de veterans que s'estrenarà aquesta temporada. Tots ells esperen que el somni de la gespa es faci realitat. El nou cos de vigilants municipals de Besalú ja és gairebé una realitat. Els dos membres que el formaran prendran possessió el proper 22 d'agost i a partir de llavors començaran a desenvolupar les seves funcions. La seva seu física serà la nova oficina d'atenció vilatana, que també ja està preparada per entrar en funcionament. Aquest espai dels baixos de l'Ajuntament de Besalú és la nova oficina d'atenció vilatana del municipi. Entrarà en funcionament en les properes setmanes juntament amb el nou cos de vigilants. Aquests s'han creat per millorar la vigilància que hi ha a Besalú i també per ampliar la sensació de seguretat. El que ens interessa és que la gent de Besalú tingui la sensació de que hi ha seguretat, que hi ha gent que vigila, que hi ha gent que està al seu costat i que tots aquests episodis que els darrers mesos hem patit d'entrades a domicili
aquí a la comarca de la Garrotxa i especialment en alguns casos a Besalú, doncs no es tornin a produir. I només hi ha una manera de fer-ho, que és fent prevenció, entenent que tenen les funcions que la llei els hi atribueix, que consisteixen bàsicament en la custòdia dels equipaments municipals, en el suport amb el que té a veure tota la qüestió més administrativa de l'Ajuntament, en fer patrullatge per tal que la gent en general tingui percepció de seguretat. El dia 22 els dos vigilants prendran possessió del seu càrrec i començaran a desenvolupar les seves funcions. Prèviament faran un procés de formació amb els Mossos d'Esquadra de la comissaria d'Olot per establir els mecanismes de col·laboració i coordinació entre els dos cossos. Els vigilants municipals de Besalú tindran la seu física en la nova oficina d'atenció vilatana, que complirà els mateixos serveis que ofereix l'oficina d'atenció ciutadana en algunes ciutats. És l'espai on, a part d'ubicar-hi físicament els dos vigilants, hi haurà també un espai per rebre totes les queixes, suggerències i totes les qüestions que tenen a veure amb el funcionament habitual de l'Ajuntament. D'aquesta manera es donarà funcionalitat a aquest espai dels baixos del consistori besaluenc. L'oficina ja està preparada per entrar en funcionament, tan bon punt ho faci el cos de vigilants. La intensa pluja que va descarregar ahir a la tarda a la Garrotxa va fer caure una part de la façana d'un habitatge de la carretera de Riudaura d'Olot. Però aquesta no va ser l'única sortida que van realitzar els bombers. També van haver de retirar aigua del pàrquing del supermercat Capravo de les Preses. A quarts de 7 de la tarda plovia amb força a les Preses. Els parcs i carrers començaven a acumular aigua i els vehicles circulaven amb precaució, ja que a estones la pluja arribava acompanyada de calamar-se. De fet, la gran quantitat d'aigua que va caure en poca estona va provocar que el pàrquing del supermercat Capravo d'aquest municipi s'inundés i va requerir l'actuació d'una dotació de bombers de la Generalitat. A la Vall d'en Bas també va ploure amb abundància, van caure fins a 50 litres per metre quadrat, la mateixa quantitat que a Mieres, i el riu, al seu pas per Sant Privat d'en Bas, baixava prou carregat. A Sant Feliu de Pallerols va ser un mes i va ploure amb 56 litres per metre quadrat. A Olot hi va ploure menys, en total es van recollir 40 litres, però també es va requerir l'actuació dels bombers de la Generalitat. La força de l'aigua va causar desperfectes en un habitatge de la carretera de Ridaura d'Olot, a la zona de Sant Pere Màrtir del barri de Montolivet. L'aigua va fer caure la canal de l'edifici, provocant també que cedís part de la façana i algunes teules. La policia municipal d'Olot va ser qui va donar l'alerta als bombers, que van comprovar que l'edifici no corria perill. Per més seguretat van acordonar la zona i un tram de la vorera va quedar tallat. La propietat és ara qui es farà càrrec de la recollida de les runes. A causa de la pluja, els bombers també van haver de desplaçar-se a Argelaguer, on un vehicle va quedar enfangat en un camp i van ajudar els propietaris a retirar-lo. És el moment de fer una pausa. A la tornada parlarem de l'esbart marboleny de les Preses. Fa pocs dies que van tornar de Dinamarca, on van anar a mostrar alguns dels balls tradicionals del folclore català. Coneixerem de prop com els hi va anar l'experiència prèvia a l'esdeveniment més important de l'any per l'entitat, l'ESDANSA. A més, també sabrem com van les inscripcions per la marxa 100% Tondo, que es celebrarà el proper 25 de setembre. D'aquí uns instants veurem si la previsió d'arribar a un miler de ciclistes és factible. Fins ara! La sisena edició de la marxa 100% Tondo ja té data. Es disputarà el proper 25 de setembre per les carreteres on s'entrenava un dels ciclistes més estimats de la Garrotxa, el vallenc Xavi Tondo. Les inscripcions estan obertes des de divendres. Fa pocs dies que es pot formalitzar la inscripció, però ja superen les 125 persones. Són els participants de la sisena edició de la marxa cicloturista 100% Tondo, que recorda un dels ciclistes més populars de la comarca, Xavi Tondo. El vallenc va morir de forma desafortunada ara fa més de mitja dècada, però els aficionats a la bicicleta mantenen el seu record viu. Una de les millors formes és recórrer les carreteres per on s'entrenava, com les que passen per Besalú, Banyoles, Mieres, Vallfogona o Vallter, punts per on passa la 100% Tondo 2016. És la millor manera que el seu nom no desaparegui, tot i que amb nosaltres mai no desapareixerà, però que la gent se'n recordi que aquí va passar un personatge que es deia Xavi Tondo,
que va crear grans amics i va fer una bona grupeta i que nosaltres és la nostra manera de recordar-li i de tenir el present cada dia. La marxa cicloturista celebrarà aquest 2016 el proper 25 de setembre. El dia abans, el 24 de setembre, celebrarà la Tondo Kids, que enguany torna a ser prova de la Copa Catalunya Infantil. És la tercera vegada que aquesta competició formarà part de la temporada oficial i aquest any presenta una novetat. La veritat és que està funcionant molt bé i a més aquest any és l'última de la temporada on ja donaran els premis de campions totals de tot l'any, de totes les 11 o 12 curses que hi ha durant tot l'any arreu de Catalunya i bueno, que serà una cosa molt maca a tenir en compte. Les inscripcions es poden fer abans del dia 18 del mateix mes o fins que s'acabin les places disponibles. Les darreres edicions de les 100% Tondo superen el miler de ciclistes. La primera edició del cicle Màgia a les places va arribar ahir a la seva fi amb l'actuació del Mag Nani, l'impulsor de l'activitat. La pluja va fer traslladar l'acte a l'hospici, però tot i així va tenir molt bona resposta per part d'un públic d'allò més participatiu. Màgia a les places és una de les novetats d'enguany a la programació de la Cua del Drac, impulsada pel mag garrotxí Nani, que ahir va ser l'encarregat de cloure el cicle després de 4 dimarts omplint de màgia les places olotines. L'actuació es va traslladar de la plaça Pi el Moina a l'hospici degut a la pluja, però això no va impedir que més de 150 persones gaudissin de l'espectacle. Tres il·lusionistes d'arreu de Catalunya i una maga argentina han acompanyat el Mag Nani en la primera edició d'aquesta activitat familiar que ha apostat per treure la màgia al carrer. Silvana, Enric Magú i Fèlix Brunet han actuat a la plaça Major, la plaça Catalunya i la plaça del Carme respectivament. L'organització valora molt positivament totes les actuacions, sobretot per la bona rebuda del públic. La gent ha estat una resposta impressionant. Jo penso que s'ha superat les expectatives, per mi una valoració molt positiva. Jo penso que amb moltes ganes de tornar-hi altre cop. El Mag Nani espera que cada vegada més garrotxins s'interessin pel món de la màgia, ja que actualment ell és l'únic que s'hi dedica professionalment. Falten menys de dues setmanes per l'inici del festival Es Dansa de les Preses i els joves de l'Esbart Marboleny ja són de nou a la Garrotxa després de participar al Triangle Folklore Festival de Dinamarca. Durant tota la setmana passada van ser els ambaixadors de la dansa d'arrel catalana a partir d'actuacions i tallers amb grups de tot el món. Indonèsia, Mèxic, Bèlgica, Taiwan o Hongria són alguns dels 12 països que han compartit escenari amb l'Esbart Marboleny, el Festival Internacional de Música i Dansa de Vejle, a Dinamarca. El cos de dansa hi ha actuat acompanyat del grup musical Marbolets, formant un equip jove i cohesionat que ha tingut molt bona rebuda. I han valorat molt aquest factor de joventut, d'energia a l'escenari, de grup cohesionat, perquè a part de les actuacions fem dinàmiques participatives amb els altres països o els vespres, allò que ensenyes una dansa i fas interacció, doncs tot això ho han valorat molt bé i de fet hem fet molts contactes per poder anar a altres llocs perquè tot ha estat ben valorat. Durant tota la setmana han ballat en diverses localitats de la zona, en tallers i actuacions que els han permès presentar danses com les corrandes de l'Alta Garrotxa i també danses mallorquines, valencianes i catalanes com el Ball de Cintes de les Preses. No teníem la ciutat on dormíem, que era com el centre de tot, i cada dia doncs, anàvem amb autocar a diferents ciutats o pobles del voltant i anàvem a actuar, a fer diferents actuacions. Són uns dies molt intensos, encara que tinguis 25 minuts d'actuació un dia, el dia és intens perquè fas un assaig, perquè t'has de canviar, perquè després vas a actuar i t'has d'esperar 2 hores, pel que sigui, doncs són dies molt intensos realment. Viatges com aquest permeten als presencs relacionar-se amb altres grups de dansa de procedència ben diversa, conèixer altres cultures i formes de ballar, però també practicar i millorar les seves pròpies coreografies. És molt divertit, ens aportem un munt d'històries per explicar. Bueno, molta gent que hem conegut perquè estàvem a la mateixa, en el mateix lloc allà dormint i a les nits doncs, interactuàvem molt amb els altres grups. I el que, amb aquests viatges el que fas és conèixer molta gent nova i nous amics. Les sensacions viscudes a l'escenari amb els companys, la compenetració amb els músics,
com hem afrontat les dificultats que se'ns han anat, bé, que hem anat tinguent al llarg dels dies, com per exemple el temps, ja que plovia molt, i bé, com ens hem anat ajudant els uns i els altres i com ens hem sentit una família doncs, al llarg de tota aquesta setmana. Després d'aquesta experiència, les 32 persones que han viatjat a Dinamarca i tot el cercle de cultura tradicional i popular marboleny es prepara per la propera cita, que arribarà d'aquí menys de dues setmanes amb la celebració del Festival Es Dansa, on exerciran d'anfitrions. Després de les pluges d'aquest dimarts, la situació del temps serà més estable a les properes hores. Segons el pronòstic del servei meteorolot.com, avui encara pot ploure durant la tarda, amb temperatures més fresques. Dijous es mantindran les mínimes baixes, amb temps estable, tot i que encara es podrà veure algun núvol al cel. Divendres es repetirà aquesta situació amb màximes una mica més caloroses. El nostre home del temps, Roger Soler, els ampliarà aquest pronòstic en uns minuts. Ara repassem els titulars del dia. Montagut inicia les obres per substituir la superfície del terreny de joc del camp de futbol municipal, que des d'aquest any serà de gespa natural. Els treballs tindran un cost de 50.000 euros que aportaran l'Ajuntament, la Diputació i diverses entitats, que han iniciat una campanya de micromecenatge. Besalú ha finalitzat el procés de selecció dels dos vigilants que conformaran el cos municipal. Prendran possessió el proper 22 d'agost, moment en què començaran a desenvolupar les funcions. L'objectiu del cos és augmentar la sensació de seguretat al municipi i la seva seu física serà l'Oficina d'Atenció Ciutadana, que es crea conjuntament amb el cos de vigilància. Les intenses pluges que van caure ahir a la Garrotxa i que en algunes ocasions van anar acompanyades de calamarsa van fer caure part de la façana d'un edifici de la carretera de Ridaura d'Olot. Els bombers de la Generalitat també van haver d'actuar a les preses, on el pàrquing del Caprabo es va inundar. La primera edició del cicle Màgia a les places acaba amb l'actuació del Mag Nani a l'Hospici. La pluja no va espantar el públic i prop de 150 persones van assistir a la sessió de l'impulsor del cicle, molt ben rebut pels espectadors. Ho deixem aquí. Nosaltres hi tornem demà. Fins llavors, recordin que el Facebook i el Twitter d'Olot Televisió trobaran les notícies d'última hora que afectin la Garrotxa. Tota l'actualitat garrotxina també la poden trobar a la pàgina web www.olot.tv. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dimecres. Imatges que ens arriben des de Beuda, on ahir la tarda van caure 40 litres per metre quadrat, tongada de ruixats i tempestes que van ser fortes i van ser extenses a molts punts de la comarca. Ara repassarem algun registre fotogràfic que ens capta amb Miquel Riu des d'aquest punt oriental de la Garrotxa. Anem a repassar els registres més significatius de precipitacions de les últimes hores d'aquest dimarts a la tarda. 56 litres per metre quadrat a Sant Feliu de Pallerols, 53 a la capital, a la Plana d'Olot, 50 a Mieres, 40 litres per metre quadrat a Beuda. Per tant, una pluja molt benvinguda, tot i que en alguns moments va caure en forma d'atac d'aigua, en forma torrencial, amb molta intensitat de precipitació, però en general doncs, ha sigut bona per apaivagar una mica aquest dèficit hídric que portem acumulant. Què ha de passar de cara a les pròximes hores? De pluja res. Un dijous bastant tranquil i bastant estable a tots els municipis garrotxins. Hi poden haver núvols baixos i boires vessant per la serra transversal a primeres hores que ràpidament s'esvairan i deixaran pas a un cel bastant clar. Això sí, a partir del migdia i durant la tarda poden aparèixer alguns intervals de núvols, algunes nuvolades a la Vall de Bianya, a Riudaura i a tota la serra transversal que no han de deixar ni ruixats ni tempestes. Durant la tarda vespre seria possible que el cel es tapés o es mig tapés també en altres punts de la Plana d'Olot, de la zona volcànica de la Garrotxa. Aquests núvols en principi no haurien d'arribar a la Baixa Garrotxa i al nord-est de la comarca. Temperatures mínimes una mica més baixes, baixen 1 o 2 graus respecte avui. Això vol dir que farà fresc o fred en hores nocturnes, 11 graus a la Vall de Bianya i a la Vall d'en Bas, 12 marcaran els termòmetres a Olot i a les Planes d'Hostoles. Temperatures màximes entre els 26 i els 29 graus. Per tant, calor suau i agradable a les hores centrals de la jornada. No sembla que hagi de fer una calor molt forta de cara als pròxims.
pròxims dies. La resta de comarques de Girona, el temps bastant tranquil s'estabilitza i sortirà el sol a la majoria de comarques. Això sí, poden haver alguns intervals de núvols, especialment a la zona sud de la Costa Brava, Selva Marítima, sud del Baix Empordà, Gironès, també cap a la Selva, interior, a les Guilleries i al Montseny, així com a la comarca d'Osona, on a primeres hores del matí també hi haurà alguns núvols baixos. Bandes de núvols prims a l'àrea del Pirineu, sense conseqüències, força sol a les comarques empordaneses amb restes de tramuntana, però cada cop que anirà perdent pistonada. Temperatures mínimes una mica en descens, les màximes tendeixen a pujar 1 o 2 graus. L'abans de pronòstic cap de setmana perfecte i esplèndid, meteorològicament parlant, farà sol a tot arreu, no esperem núvols, no esperem pluges i les temperatures amb petites oscil·lacions, però en general farà calor suau. Els pròxims dies les màximes entre els 26 i els 32 graus. Per tant, una calor molt suportable, sense onades de calor, sense una calor extrema de cara a les pròximes jornades. Observin aquest tard de Sant Martí amb aquests núvols de tempesta que ens capten Felip Ontoria des del Far. Imatge d'ahir la tarda en què els ruixats i les tempestes van fer acte de presència i boires, núvols baixos arrossegant-se per les muntanyes pròximes a Sant Esteve d'en Bas, entre xàfec i xàfec, que ens deia amb Melcior Badosa. Última imatge des de Can Trona, ruixats i tempestes que ahir la tarda a la Serra Transversal van fer acte de presència i van deixar aquests més de 50 litres per metre quadrat. Nosaltres ens acomiadem aquí, tornem demà, que vagi molt bé.